Eivissa, el camió Covid Express ha passat de fer 500 proves a fer-ne unes 900 durant aquesta darrera setmana. En aquesta segona fase de cribratge a les àrees confinades d'Eivissa i Sant Antoni, el camió Covid també ha recorregut el bulevard Abel Matutes, el Parc de la Pau i el passeig de Vara de Rei. En total s'han fet un 156% més de proves PCR. Aquestes 900 proves s'han atengut durant 8 dies entre persones de 15 a 40 anys, cuidadors i també els seus convivents.